Estem en una gran crisi i la crisi encara no ha començat, perquè darrere de la crisi econòmica, o abans o inclús a la vegada, ve una gran crisi, la més important, la crisi emocional. Recordo que a final dels anys 90 hi havia una gran crisi a Espanya, fusions, absorcions, privatitzacions, la clau, les prejubilacions. I va ser llavors quan un jove, en aquell moment 49 anys, que havia vingut de Seattle i s'havia acreditat com a orientador, director de projectes per a caminar cap a l'excel·lència, va fer una adaptació per tot just la prejubilació. Algo així com preparar a les persones prejubilades a entrar en una altra situació. Després de 30, 40, 35 anys treballant en una empresa, un banc, una gran indústria, pam, per la ratlla de l'edat, al carrer. Què fas? Sí, els hi donaven uns diners, duraven un temps. Les crisis emocionals que es van generar en aquelles èpoques van ser molt grans i va ser llavors quan vam crear losmayores.com. I volem fer ara una ruta, la ruta del Desperteu Bus, per tots els casals, per tots els llocs on losmayores.com va estar presentant les seves propostes, on vam aprendre tantes coses de la gent gran, Burgos, Madrid, Andalusia, Tarragona, Manresa, 45 municipis de la província de Barcelona, on 135 persones es van convertir en orientadors en l'ús intel·ligent d'internet del seu poble, no del casal. Un programa patrocinat per la Diputació de Barcelona, amb la fe i confiança que va tenir la llavors comissionada per a la Societat del Coneixement, Anna Miró, a la que volem enviar una gran abraçada. L'associació Orienta't, de nou, rememora aquelles èpoques i està disposada a fer una ruta per tots els casals i, amb el Desperteu Bus, fer un gran reconeixement, un acte d'agraïment i un acte d'homenatge per les persones grans, la gent gran que va aconseguir que l'internet, malgrat tot els mals presagis que feia tothom, l'internet entrés a la societat espanyola de la mà de la gent gran. La gent gran, punt i com. En el Desperteu Bus us hi esperem. Avui comença la ruta. Tot just en aquests moments s'inicia la gala d'entrega de premis del Dia d'Internet i tot just aprofitant aquest moment fem el kick-off i els primers moviments del Desperteu Bus. Us hi esperem. Adherits, subscriptors, participants, patrocinadors, comunicadors, orientadors, facilitadors, una nova font d'ocupació i una nova font d'ingrés. Us la presentarem al llarg dels propers dies. Endavant, tot anirà bé.